Hola i benvinguts en aquest nou video en el que us explicaré com crear la nostra aplicació amb la que controlarem el nostre Overcraft. L'aplicació o el programa que utilitzarem per crear la nostra pròpia aplicació serà App Inventor. Aquest programa està creat per Google i serveix per crear aplicacions simples, tampoc tan complexes, a partir de l'idioma Scratch, el que seria l'idioma o la programació en blocs, com és el programa S4A Scratch for Arduino que vam utilitzar en els primers vídeos del nostre canal. El primer que haurem de fer abans de començar a crear la nostra aplicació és descarregar l'aplicació App Inventor en el nostre telèfon i quan ho tinguem passarem amb la programació de la nostra aplicació amb la que controlarem el nostre Overcraft. Com us acabo de dir, el primer que hem de fer abans de programar la nostra aplicació amb l'App Inventor per controlar l'Overcraft, el primer que hem de fer és descarregar l'aplicació App Inventor en el nostre telèfon. Per descarregar accedim a Play Store. Aquí cliquem a la barra per buscar, escrivim app espai invent i ens sortirà com la primera opció, on posa Meet espai AI2 espai Companion. Ahí entrem i la descarreguem. Com veieu, jo ja la tinc descarregada. Bueno, quan la descarreguem, la deixem aquí en el telèfon, ja que la utilitzarem més endavant per poder utilitzar la nostra aplicació que haurem creat amb el nostre ordinador. Una vegada ja hem descarregat aquella aplicació i l'aplicació App Inventor en el nostre telèfon, la deixem guardada, no la borrem, ja que la utilitzarem més tard després d'haver creat la nostra aplicació en l'ordinador, ja que és des d'on utilitzarem l'aplicació que haurem creat aquí. Per entrar a la seva pàgina, entrem a la segona opció, que és aquesta Meet App Inventor 2, i cliquem. Aquí iniciarem sessió. Si no teniu ninguna sessió creada en aquesta pàgina App Inventor, la creeu, i si la teniu, la inicieu. El que faré jo ara, la iniciaré i ja ens veurem més endavant. Com veieu, jo ja he accedit aquí. Aquí em surten totes els meus projectes o les aplicacions que he anat creant. Aquestes aplicacions són aplicacions que vaig anar fent per practicar i saber com funciona aquesta pàgina o aquest programa per poder gravar aquest vídeo. Per crear la nostra aplicació hem d'anar aquí a l'opció de comenzar un nuevo proyecto, un proyecto nuevo. Al clicar ens obliga a posar-hi un nom i serà el nom que tindrà la nostra aplicació. Vull deixar clar des d'ara dues coses. Una, i és que quan nosaltres posem el nom no pot tenir espais entremig. Per exemple, si posem una tonteria així, posem espai, ens surt així, ens diu Project Names cannot contain spaces. El nom del projecte no pot tenir espais. És a dir, que el nom que posem, a pesar que tingui diferents paraules, han d'estar juntes. I dos, una vegada nosaltres posem el nom al nostre projecte, nosaltres no podrem canviar-ho. Jo he intentat fer-ho amb els anteriors projectes que vaig fer i no hi havia cap opció, vaig buscar a internet i he trobat que no es pot canviar el nom a un projecte en aquest programa. El nom que jo posaré a la meva aplicació
serà projecte Overcraft Arduino. I al posar un nom, el que faré és clicar acceptar i ara s'iniciarà la plataforma on crearem la nostra aplicació. Com veieu, aquí em surt com un telèfon i aquí anem enganxant el que seria l'estructura de la nostra aplicació. Aquí, com he dit, posem l'estructura de la nostra aplicació i aquí és on nosaltres la programarem, però això ja més tard. També vull dir-vos que aquí en mis projectes, si cliquem, ens sortirà tots els projectes que tenim i aquí ens sortirà també el projecte que estem fent ara, projecte Overcraft Arduino, i sempre que volem iniciar qualsevol projecte és només clicar i ja ens s'obre. Bueno, el primer que farem és fer que aquesta aplicació tingui la possibilitat de tenir connexió al Wi-Fi, connexió a Bluetooth. Per fer-ho, anem aquí a connectivitat, cliquem i agafem l'opció cliente Bluetooth i el posem així i ja ve aquí. Aquí ens sortirà tots els components que hagin posat a la nostra aplicació però que no surt en l'aplicació. És a dir, que l'usuari no les pot veure. Però ja us dic jo ara que les coses que posarem a la nostra aplicació, l'única cosa que nosaltres no veurem serà aquest component. Bueno, i aquí surten tots els components que hem posat al nostre programa. Ara el que farem és posar l'opció on hem de clicar perquè ens pugui sortir tots els dispositius cercans que tinguin Bluetooth i que ens puguem connectar, no sé. Per fer-ho, anem aquí a interfaz d'usuari i agafem selector de llista. L'agafem i el posem aquí. Com veieu, queda una mica lleig. Jo prefereixo posar-lo una opció molt petita, així no ocuparà tota la pantalla, ja que només l'utilitzarem un cop i és quan nosaltres iniciem i és només clicar-lo i ja està. Per fer-ho més petit, aquí nosaltres podem canviar el tamany i les medides de l'opció. Aquí a altura jo posaré 20 píxels i a anchura posaré 20 píxels també, que sigui un quadrat perfecte. Vosaltres podeu venir aquí i en text posar, per exemple, Bluetooth i ja tindreu. I quan cliquem així ja surt aquí Bluetooth. I posar, per exemple, un color blau, que la lletra tingui blanc. Però jo prefereixo no posar text. Borrem el text. I posar una imatge del logo de Bluetooth perquè sigui una cosa ben formal. Per fer-ho, aquí en l'opció d'imatge, cliquem en el text que està a baix, que en aquest cas aquí surt ninguno, i si posem alguna imatge aquí sortirà el nom de la imatge, i pengem la imatge que volem. Jo ja tinc en el escriptori una imatge del logo, disculpin, de Bluetooth, com veieu aquí. El seleccionem i quan el seleccionem aquí ja ens surt el nom de la imatge i posem acceptar. Ara ja s'ha penjat, aquí com veieu aquí està el logo, si voleu apropem la pantalla. Ups. Ara, aquí ja surt l'opció de Bluetooth, escrita a baix. I nosaltres ja us ensenyaré quan utilitzem l'aplicació. Quan volem utilitzar-la és només clicar-la i ens sortirà en tota la pantalla tots els dispositius cercans que tinguin Bluetooth i que estigui el nostre dispositiu vinculat. Cliquem en ells i ja ens podem connectar. Bueno, una vegada ja hem creat l'opció que posarà l'opció des de la qual nosaltres podem connectar-nos amb ella a altres dispositius amb Bluetooth, el que farem ara és crear les 4 opcions amb les que encendrem i apagarem el motor A i B.
quins són els motors A i B? El motor A és el motor que eleva el nostre Overcraft i és el motor que vam anomenar en el vídeo anterior quan estàvem programant en l'Overcraft com el motor SC1. I el motor B és el motor que propulsiona el nostre Overcraft i és el motor que vam anomenar en el vídeo anterior com el motor SC a secas. Però primer, abans de crear aquestes 4 opcions, el que farem és posar etapes a la nostra aplicació per saber per a què serveixen cada botó. Per fer-ho nosaltres venim aquí i agafem l'opció etiqueta, dues etiquetes, una posarem motor A i l'altra motor B. Cliquem en aquesta etiqueta i posem motor A i venim aquí i cliquem motor B. Bueno, per poder posar una opció al costat de l'altra hem de baixar aquí i en disposició agafem l'opció de disposició horitzontal, la posem aquí damunt i agafem aquesta opció, la posem aquí i aquesta opció dintre del quadre i ja es posarà al costat. Ara el que farem és que aquestes etiquetes ocupi tota aquesta part superior de la nostra pantalla. Per fer-ho agafem l'opció motor A, posem que la seva altura tingui 20 píxels i que la seva anchura sigui de 150 píxels i que la seva altura sigui de 20 píxels i que la seva anchura sigui de 155 píxels i així ocuparan tota la pàgina. Posem que el seu color sigui taronja, l'etiqueta, i que la lletra sigui negreta i aquesta també. I així que sigui una mica més currat, no? També si us agrada que els noms estiguin als costats, venim aquí en posició del texto, cliquem i posem centre. Aquí també el mateix. Bueno, ara el que farem és crear l'opció d'encendre i apagar motor A i encendre i apagar motor B. Com us he dit, posarem etiquetes per separar les diferents opcions que hi haurà aquí. Debaix de l'etiqueta motor A estarà el botó d'encendre i apagar motor A i debaix de l'opció de motor B estarà l'opció d'encendre i apagar motor B. Per fer-ho agafarem una etiqueta de disposició horitzontal, ja que les 4 opcions estaran una al costat de l'altra, i agafarem una altra i la ficarem aquí. Disculpin, ja la posarem més endavant millor. I ja us explicaré per què agafem dos. Ara el que farem és agafar un botó i el posem aquí. I aquest botó, a diferència de l'etiqueta, es pot clicar més d'una vegada. I aquest només es clica una vegada i és per connectar-nos i després ja no serveix per res, perquè si volvem a clicar es desconnecta i aquest botó sí es pot clicar més d'una vegada perquè és la seva funció, no? Encendre i apagar, encendre i apagar. Bueno, agafem un altre que serà el d'apagar motor. En aquest posarem nosaltres encendre motor. Espereu. Posarem encender, ¿no? En castellà. Encender motor. No. I posarem que tingui una medida de 60-80, una altura de 60. Disculpin, una altura de 60 i una anchura de 80. I posarem que tingui